L'objectiu de la fusteria Barbonell sempre ha estat aconseguir la satisfacció del client en tots els seus àmbits, a través del compromís en el treball ben fet, de qualitat i oferint la millor solució a les seves necessitats. Estem especialitzats en qualsevol tipus d'obra i treball en fusteria. I també comentar que s'està donant tots aquests serveis des de l'any 1957.